buscar les claus. De la botella, no? Hòstia, us hem equivocat, Jaume. Jaume, què? Anem a la ovella. Això no, hòstia, és veritat. Hòstia, un passadís més guapo de fusta han fet aquí, eh? Sí, pel mountain bike. És que abans et trobaves que passaves en cotxe i baixaven els de les bicicletes per aquí. Et foties cada sosto.